La guineu. El creixement del barri de la Guineueta durant els anys 50 i 60 va fer necessari la creació d'espais verds. Aquesta mancança es va començar a esmenar el 6 de desembre de 1971 amb la inauguració del Parc de la Guineueta. Obra dels arquitectes Joaquim Casamor i Antoni Riera i l'enginyer Albert Serratosa, aquest parc que fa de frontera entre els barris de la Guineueta i Verdum va ser construït sobre una bòbila i el torrent de la Guineu, un espai que s'havia anat degradant. El parc va proporcionar als veïns un espai per passejar, descansar i on els nens podien jugar. L'escultura de la guineu també va oferir un plató perfecte per les fotografies que passarien a formar part de la majoria dels àlbums familiars. La guineu és una escultura de ferro de 5 metres de longitud i 1,5 metres d'alçària. L'escultor Julià Riu Serra va defugir els dissenys més realistes per crear una obra de semblança articulada formada per peces de ferro que volen transmetre la força de l'animal. La guineu, tot un símbol del barri, contempla i vigila a partir del 2018 el seu territori des d'un parc totalment renovat i més accessible.